si haguessis nascut en una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre. Un altre país fora casa teva. Idrissi en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera. Més bona, potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestit de sac o de seda, sabates de pell o tosques per d'enya. O aniries nu, perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes o no tenir llibres ni saber de lletra. Podries menjar coses reminents. O només crostons eixuts de pa negre. Podries! Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes I ajudar qui ve fugint de la guerra. Fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra. La tristesa d'ell podria ser teva.